la presentació d'aquesta diagnosi i d'aquest informe és una oportunitat també doncs, per fer una pausa, revisar què és el que estem fent, també de dialogar amb totes les entitats que, que treballen no? I, que, i que també fan aquesta tasca de, de diagnosi i per repensar què és el que fem bé, què és el que fem malament i quines coses podem incorporar en les polítiques que fem des de l'Ajuntament per abordar el sensellarisme a la nostra ciutat.